ponència que presento avui sota el títol Nacionalisme cívic, llengua i gestió de la diversitat a Catalunya té com a objectiu analitzar els diferents plans d'immigració de Catalunya i veure quin ha estat el tractament per una part de la llengua catalana i per altra la diversitat procedent dels nous catalans que avui en dia formen part de la població. La ponència, com veieu aquí a la pantalla, està dividida en tres parts. A la primera part exposaré l'evolució del perfil poblacional de Catalunya. Durant la segona part faré una descripció i una anàlisi dels diferents plans d'immigració i ciutadania de la Generalitat de Catalunya, en concret els plans que veieu a la pantalla, el 93-2000, 2001-2004, 2005-2008, després el Pacte Nacional per la Immigració de 2008 i finalment el Pla de Ciutadania i Immigració 2009-2012, per acabar amb unes conclusions. En les darreres dècades la immigració a Catalunya o en general ha tingut un impacte considerable en els països desenvolupats que ha fet que sigui un dels factors de transformació econòmica, política i social més importants que han ocorregut amb societats més diverses, més dinàmiques i més heterogènies que mai. Concretament, a la Unió Europea, 4 són els estats, concretament el Regne Unit, Alemanya, Itàlia i l'estat espanyol, que s'emporten gairebé el 70% de tota la immigració que té a veure a la Unió Europea. Com veiem al gràfic, Catalunya no és una excepció. El nombre d'immigrants que ha arribat en els últims anys ha estat més de 1.200.000 immigrants. Si veieu l'any 2000, al gràfic hi havia 181.000 immigrants, fins a arribar a l'any 2010 a gairebé 1.200.000, és a dir, 1.198.000 i amb una tendència una mica a la baixa a partir de l'any 2010-2011. Per tant, veiem que dels 7 milions i mig de persones que hi ha actualment a Catalunya, gairebé 1.200.000 són d'origen estranger, aproximadament una mica menys del 16% de la població. Com veiem aquestes dades, veiem que l'any 2000 el percentatge de la població immigrant era del 2,9% i actualment és, com deia abans, una mica menys del 16%, 15,7%. Com a exemple podem dir també podem posar la ciutat de Barcelona. L'any 2000 a la ciutat de Barcelona només hi havia un 3,5% d'immigrants i actualment és del gairebé 18%, concretament del 17,9%. A alguns barris aquesta població provinent de fora és del 40%, com per exemple al barri del Raval, 48%, i a algunes escoles, també al Raval, el percentatge d'alumnes no nascuts a Catalunya pot arribar fins al 98%, és a dir, que hi ha llocs en què la immigració és una de les característiques bàsiques del panorama de la ciutat. La immigració no és un fenomen, evidentment, de Catalunya, ha existit sempre en diferents onades, com per exemple durant la primera dècada del segle XX, o també durant els anys 60 o 70. Tampoc és evidentment un fenomen exclusiu de Catalunya, sinó que als països industrialitzats la immigració sempre ha tingut una tendència alcista. Si veiem el gràfic que ara teniu a la pantalla, la línia verda és l'evolució de la immigració a Catalunya en els darrers 45 anys aproximadament. Veiem que la tendència és alcista, a l'alça, la mitjana a la zona europea, veieu la línia blava, és també ascendent. L'estat espanyol, evidentment, també ha tingut una línia molt a l'alça, però veiem que Catalunya és la zona d'Europa, com veureu més endavant, on aquesta immigració, aquesta diversitat, aquesta heterogeneïtat de la població ha tingut unes conseqüències més importants, com veieu aquí a la línia verda, com deia abans. Com també deia abans,
les característiques, la immigració no és una cosa nova a Catalunya, ha passat en els darrers 100 anys i ha passat des de sempre, però sí que podem identificar tres tipus de característiques que són pròpies d'aquesta època. La primera seria la intensitat de la immigració, la segona característica seria els països d'origen de la immigració, és a dir, la diversitat procedent de la immigració, i la tercera seria la distribució de la població de la immigració a Catalunya. Comencem amb la primera, amb la intensitat. Durant el període 2001-2008 ha estat un dels períodes més importants en quant a creixement de la població a Catalunya, com dèiem abans, de no arribar al 3% de la població. L'any 2000 ha suposat en menys de 10 anys, 9 anys concretament, el 16% de la població, amb tot un repte a nivell polític, econòmic i també social. Un exemple que també veieu aquí a la pantalla, països, estats com Alemanya, França o Regne Unit tenen uns percentatges molt més baixos de cara a la immigració. Per exemple, Alemanya té un percentatge del 5,9%, França té un percentatge del 5,8% i el Regne Unit, si ho veieu a la pantalla, també aproximadament un 6%. La segona de les característiques també és el perfil poblacional i la procedència de la immigració a Catalunya. Veiem al gràfic també que la gran part o el país, l'estat on venen més immigrants és del Marroc, amb gairebé 250.000 persones, per després continuar amb Romania, Equador, Bolívia, Itàlia, la Xina i la resta, com veieu també aquí a la pantalla. A diferència d'altres migracions importants, passem ara a la distribució de la població, d'aquesta població immigrant. A diferència d'altres onades migratòries que havia patit Catalunya i que s'havien concentrat sobretot a Barcelona i a la seva àrea metropolitana, la immigració dels darrers anys s'ha distribuït per tot el país, no només a les grans ciutats o a les àrees metropolitanes, com dèiem, sinó també amb una proporció molt elevada a les zones rurals, a zones d'interiors i fins i tot a les zones de muntanya. Us donaré 4 exemples de 4 poblacions mitges amb un percentatge molt important d'immigració. Ulldecona és una ciutat petita de gairebé 7.000 habitants, té aproximadament el 29% de la població immigrant, és a dir, 29%, efectivament. Salt, amb una població de no arriba a 29.000 persones, té un percentatge d'immigració del 39%. Guissona, l'àrea de Guissona, amb 5.600, una mica més de 5.600 persones, té un percentatge de més del 43%, i Manlleu, una població de 20.000 habitants, té un percentatge d'immigració del 23%. No obstant això, en el moment de preparar aquesta ponència i també des de fa aproximadament no arriba a 2 anys, tenim ja dades que confirmen una tendència descendent i no pas ascendent com en els últims anys, i sobretot com a conseqüència dels efectes de la crisi econòmica. El nombre d'immigrants a Catalunya va baixar per primera vegada l'any 2010, passant de gairebé 1.200.000 persones, és a dir, del 15,9%, a 1.182.000 persones, és a dir, aproximadament 15.000 persones menys l'any 2012. Aquí teniu una xifra de l'evolució a la ciutat de Barcelona, mentre que el període 2001-2009 va pujar, o hi havia l'any 2009 unes 241.000 persones, el període 2010-2012 veiem un retrocés de 12.740 persones. Hem de dir que aquesta tendència descendent no es produeix a tot el territori català. Aquí veieu unes fletxes cap amunt i cap avall.
veiem que les fletxes que van cap avall són el nombre, les zones de Catalunya on la població ha baixat, com per exemple, com dèiem abans, a Barcelonès, a Barcelona, mentre que a d'altres regions la població continua, la població d'origen immigrant continua pujant, com veieu també aquí a les fletxes. Cal dir també que no totes les nacionalitats marxen de Catalunya o de l'estat espanyol i que no totes les nacionalitats segueixen el mateix patró. Si veieu aquí, gent del Pakistan, del Romania, del Marroc, de la Xina, per dir alguns exemples, continuen encara arribant, mentre que gent dels països, sobretot, si mireu la gràfica a la part de sota, països llatinoamericans com Equador, Colòmbia, Bolívia i Argentina són el nombre de persones que marxen o bé, sobretot, cap als seus països, perquè són països amb un creixement econòmic molt gran, o bé també cap a països tercers. D'acord? Bé, doncs ara he fet una petita presentació sobre les dades i la composició demogràfica. Podem constatar, per tant, un canvi de dinàmica en les migracions en què es frena l'arribada de persones a Catalunya o a l'estat espanyol per raons laborals, mentre que el reagrupament familiar, això explica, per exemple, les dades del Pakistan, tot i que també disminueixen, es converteixen en el principal flux de noves arribades. Aquest canvi poblacional es caracteritza per un augment important dels matrimonis mixtes i de famílies que viuen i que comparteixen diverses cultures, diverses llengües i també orígens transnacionals. Per tant, tenint en compte aquesta diversitat de la nova població de Catalunya, una de les prioritats bàsiques actuals és que la immigració ocupi espais de participació i d'interacció activa amb la població local i treballar també per un canvi en la percepció social de la persona immigrant com a ciutadà, perquè sigui un ciutadà actiu i participatiu en tot el teixit associatiu, empresarial i econòmic de Catalunya i no com a subjecte passiu o receptor dels serveis públics. Catalunya sempre ha intentat crear un marc comú de referència per a tots els ciutadans, fent de la llengua catalana la llengua comú, la funció principal de la qual és la de la cohesió social entre tots els ciutadans independentment del lloc d'origen. A continuació, i és com us deia, farem una anàlisi dels diferents plans d'immigració des de l'any 93 fins a l'actualitat, és a dir, 20 anys de plans d'immigració del govern de Catalunya, per veure quina ha estat l'evolució de la inclusió entre la llengua i la diversitat i la heterogeneïtat de la població. Com deia abans, aquests són els 5 plans analitzats, el pla interdepartamental de l'any 93 fins al 2000, el pla de l'any 2001 al 2004, el pla de ciutadania 2005-2008, em diuen que em queden 5 minuts, per tant aniré molt ràpid, el pacte nacional 2008 i el del 2009-2012. Comencem amb el primer. Per primera vegada veiem un pla interdepartamental. El govern de l'any 93 era el primer pla global sobre immigració. Les xifres eren encara molt baixes, xifres del 2,9% de la població era d'origen immigrant, i ja l'any 93 es parlava de la importància de potenciar la participació dels immigrants en la construcció de Catalunya, comptant amb la seva aportació i la identitat al patrimoni col·lectius. En aquell pla la llengua es considera necessària per la integració, però era concebuda de manera molt instrumental. Sobretot els departaments d'educació i d'ensenyament van començar a adaptar el material, a fer classes de llengua catalana, sobretot per als nens, i també va ser important les classes en llengua materna, sobretot en aquella època en llengua àrab. Vaig ràpid perquè no tinc massa temps. Posteriorment, el Pla 2001-2004 manté una línia fonamental de continuïtat en relació amb els objectius anteriors, però la immigració comença a ser, l'augment del nombre d'immigrants comença a ser molt significatiu per a la societat.
Es parla sobretot d'una via catalana d'integració que consisteix en un model que aconsegueixi el màxim equilibri entre el respecte a la diversitat i el sentiment de pertànyer a una única comunitat. L'objectiu era aconseguir que els immigrants assumeixin la importància de respectar la convivència democràtica també amb la llengua i la cultura catalanes. L'objectiu del Pla 2001-2004 era precisament evitar altres societats, com per exemple el model anglosaxó, i no fer una política d'inserció de diferents comunitats, com dèiem a l'estil anglosaxó, amb compartiments estancs o agregats al sistema dominant que aniria en detriment de la cohesió social i nacional. És a dir, que Catalunya sempre ha apostat per un model no a l'estil anglosaxó de fer i deixar fer, sinó tot el contrari, de sumar les diferents visions de la societat. En quant a la llengua catalana, veiem un cert continuisme amb el pla anterior, amb elaboració de recursos didàctics i materials, dinamització cultural i lingüística i integració de la nova societat en el teixit cultural, creatiu i lingüístic català. El gran salt qualitatiu quant a la gestió de la diversitat dins dels plans d'immigració a Catalunya es produeix en el Pla de Ciutadania i Immigració l'any 2005-2008, en què diu explícitament tota política d'igualtat i acomodació de la ciutadania resident a Catalunya és una política lingüística. És a dir, que aquí vincula tres conceptes claus: la política lingüística, la immigració i la ciutadania. Per tant, el coneixement i l'ús de la llengua catalana han de ser considerats per part de la població immigrada com una aposta estratègica. Un altre dels conceptes també molt importants que apareix per primera vegada en el Pla de Ciutadania i Immigració és el concepte de cultura pública comuna, és a dir, l'objectiu de la qual era establir els drets i els deures imprescindibles per orientar l'activitat social. Proposa una ciutadania plural i cívica basada sobretot en una perspectiva d'inclusió i una perspectiva d'acomodació. Quant a la llengua catalana, denota i diu que el dèficit de participació dels ciutadans d'origen estranger en els àmbits social, cultural i polític i la seva manca de representació en la vida pública és un risc de fragmentació. Per tant, la llengua catalana, lluny de ser una cosa només per als catalans, és necessària i clau perquè la nova immigració participi en aquesta esfera pública. Com que tampoc tinc molt de temps, no parlaré del Pla per la Llengua i la Cohesió Social, ni tampoc de les aules d'acollida, que han estat dos pilars clau en el model educatiu català, perquè independentment de l'origen dels estudiants, tothom, quan acabi l'escolarització, i és el model que garanteix el model català, domini tant el català com el castellà. És a dir, que segons alguns polítics aquesta fal·làcia que hi ha problemes de convivència lingüística en Catalunya és del tot fals, perquè tots els ciutadans, tots els nens acaben completament bilingües. Finalment, a continuació, el Pacte Nacional per la Immigració, una de les principals novetats és el concepte de cultura pública comuna afegeix el concepte de llengua pública comuna. Però al mateix temps que dona importància al català, també diu la importància de difondre el coneixement de la diversitat lingüística dels nous ciutadans catalans també com a patrimoni de Catalunya. És a dir, que veiem una bidireccionalitat, no només és el català, és a dir, que els nous ciutadans han d'aprendre català, sinó que els catalans, els autòctons, també han d'aprendre de quines són les característiques de la nova ciutadania. Aquest pacte va néixer el desembre de 2012 i farà menys d'un any, el 21 de març, es va ratificar per les mateixes forces polítiques que el van ratificar l'any 2008. Sí que ara, finalment, per tranquil·litzar aquí la coordinació, perquè veig una mica el Pla de Ciutadania i Immigració del 2009-2012 no diu res substancialment novedós, simplement que neix amb un nou marc competencial establert per l'Estatut d'Autonomia, cosa que no havia nascut els altres plans. I parla una vegada més de cohesió social, participació, diversitat i pluralitat. Per anar una miqueta més ràpids,
Conclusions: participació, igualtat d'oportunitats, cohesió social, ascens laboral, respecte, inclusió de la diversitat dels nous ciutadans o cultura pública comuna són alguns dels conceptes associats a la llengua catalana que ja des del primer pla d'immigració fa just ara 20 anys se'n parla. Si haguéssim de caracteritzar els diferents plans o els diferents documents i els diferents enfocaments que ha fet el govern de Catalunya, no parlo evidentment com a govern de Catalunya, però independentment del color polític que ha tingut el govern, sempre s'ha apostat pel pluralisme, pel principi d'igualtat i pel civisme, com es resum, per exemple, el Pla 2005-2008. Per finalitzar, la llengua catalana, lluny de postular-se en termes etnicistes, nostàlgics o vetustos, si voleu, ha estat sempre vinculada molt estretament a totes aquestes nocions de pluralisme, d'igualtat i de civisme. Lluny d'un nacionalisme ètnic en què la llengua i la cultura acostumen a estar associats en marcs teòrics polítics, el nacionalisme català ha sabut incloure en la seva pròpia identitat i en el seu propi ADN les aportacions de les persones procedents d'altres llocs del món que, malgrat les circumstàncies de conjuntura econòmica actual i malgrat patir els problemes més cruels de la crisi, perquè hem de dir que el col·lectiu immigrant és el que està patint-ho més, han decidit de fer de Catalunya el seu lloc de residència. I amb això acabo. Eskerrik asko, moltes gràcies.